Hola, bon dia. Em dic Viviana Ferrer, treballo a l'àrea de Sostenibilitat, Medi Natural i Salut de l'Ajuntament i em presento com a cap de llista de funcionaris per Comissions Obreres de Catalunya. Jo vinc a parlar-vos de la valoració de llocs de treball. La valoració de llocs de treball és una eina que valora objectivament els llocs de treball. En cap cas valora a les persones, valora els llocs de treball. Actualment i fa 2 anys que s'està treballant en la nova valoració de llocs de treball. Hi participen recursos humans, els sindicats i una empresa externa que és la que ens guia en el procés. Entenem que és una informació que inquieta, en som conscients i el que vull és transmetre-us calma. L'última valoració que es va fer va ser el 2014, d'això fa 9 anys, i en aquest temps s'han creat noves àrees, s'han redistribuït, s'ha implementat l'administració electrònica. Per això creiem fermament que la valoració de llocs de treball s'ha d'ajustar a la realitat actual. La informació del procés és confidencial i fer-la pública posa en risc la negociació i du a terme la mala praxis al treball sindical. Tots els treballadors tindreu l'oportunitat de saber la valoració i presentar les al·legacions, si s'escau, tot el seu temps, en la mateixa forma i en el mateix moment. Només us puc dir que amb la primera proposta que tenim sobre la taula, al 80% de la plantilla se li augmenten les retribucions i al 20% restant en cap cas se li redueix. En tot cas, se li aplicaria un CPT, que és un complement personal transitori, on s'absorbiria l'augment del complement específic quedant aquest congelat. Deixar molt clar que en cap cas a ningú se li abaixaran les retribucions.